Qualsevol docent es pot assignar una única sessió d'un altre docent per substituir-lo puntualment durant una sessió de classe. Ho podeu fer des de matèries, substitucions i efectuar substitució. Per poder assignar-vos aquesta substitució, haureu de clicar sobre les dues siluetes amb la doble fletxa cercant la sessió corresponent d'entre les disponibles. Un cop realitzada aquesta acció, us apareixerà la sessió en el vostre horari. En el sumari es mostrarà d'un color diferent a les vostres pròpies classes i us apareixerà un requadre de notificació de substitucions. Com a substitut podreu realitzar les accions vinculades a les sessions, com passar llista, veure els continguts de la sessió, penjar deures al calendari, fer anotacions personals o valoracions de la sessió. Com a directors, coordinadors o caps d'estudis, també podeu assignar directament una sessió o diverses alhora per un mateix docent. Heu de disposar del permís assignar professor per substitucions o fareu des de matèries, substitucions, assignar un substitut. Podreu seleccionar la sessió o sessions que vulgueu i a la part inferior de la pantalla triareu el docent substitut. A la vegada podreu esborrar les substitucions que s'han assignat erròniament qualsevol docent a si mateix. Si aneu a llistats, veureu el llistat dels 3 tipus de substitucions per mesos o per professors.